El 2012 vam fer un primer sopar amb el conseller Lluís Recoder, amb la meva colla d'amics, que ens coneixem de tota la vida, i era un sopar particular, privat, per parlar una mica de la independència, el dret a decidir, però era un únic sopar. I a l'acabar el sopar, doncs, els amics em van dir: escolta'm, això hem de continuar, ara has de portar l'Oriol Junqueras. Jo no el coneixia de res, vaig fer un article, una carta oberta al singular.cat, ho vaig provar i mira, em vaig sortir, vaig aconseguir l'Oriol Junqueras i 9 polítics més. I al veure que realment els aconseguia, doncs vaig decidir recollir tot plegat en un llibre, però la idea original no era això ni molt menys. Els polítics són diferents perquè, clar, estem acostumats a veure'ls per la televisió, escoltar-los per la ràdio, i no és el mateix que tenir-los sentats a taula durant 4 hores parlant de tu a tu, no? Per tant, veus diferències. Coneixes més, jo crec, la persona. Coneixes el polític, lògicament, perquè el discurs polític hi és, no? Però coneixes més la persona i alguns et sorprenen, alguns en positiu i alguns en negatiu. Els coneixes més. Jo crec que estaven tots còmodes, excepte un, que va ser l'Oriol Junqueras, que vam notar que ens va costar molt trencar el gel amb ell. També vam veure que una persona una mica distant, una mica freda, fins i tot jo diria desconfiada. Va ser qui ens va costar més, però la resta van estar molt a gust, molt a gust. Jo crec que fins i tot algun d'ells es sentia com un més de la colla, com de l'equip de futbol del nostre equip de futbol. Destacaria jo personalment el David Fernández. Si no hagués conegut el president abans, destacaria també el president. Però com que ja el coneixia en la intimitat, l'havia entrevistat un parell de vegades, diria el president. Però com que el David no el coneixia, tenia la imatge aquella dura, agressiva, de les comissions d'investigació, quan preguntaven als banquers i tal. I clar, tenir-lo allà al costat és que és una bellíssima persona, ens va agradar molt a tots. I això que la colla d'amics som tots diferents, cadascú pensa molt diferent, però ens va sorprendre molt en positiu. És una bellíssima persona. Està pensat una segona part si Polítics a la carta funciona, perquè ja prou que em va costar trobar una editorial. Imagina't, si no venem un llibre, doncs aleshores poca cosa farem. Però si funciona, sí, està pensat una segona part, però amb una altra tipologia de persones. Em fa molta il·lusió aquest Sant Jordi, perquè això lògicament és el primer, no? Tinc ganes de que sigui a la tarda, perquè al dematí estaré treballant, no em puc acostar, però a la tarda em passejaré per les parades de Sant Cugat del Vallès, a les llibreries que ens coneixem, i aniré darrere totes aquelles persones que conec per intentar vendre'ls el llibre, no? Em fa molta il·lusió aquest Sant Jordi.